Bones alumnes, a l'anterior vídeo havíem fet una breu introducció a la Unió Soviètica. En aquest us parlaré sobre Romania, un país que no era integrant dins la Unió Soviètica però sí que era una dictadura socialista. És per això que aquí també parlarem sobre què eren els totalitarismes. Romania és un país que, com altres potències europees, ha notat l'ascens de totalitarismes, del comunisme i el socialisme, perquè les ideologies no només passen en un país, sinó que tenen una afectació a la resta de països. Potser a vegades hi ha un cop d'estat a Espanya i després a França també n'hi ha un altre, no? Pues sol passa això. Per entendre tot això, simplement primer posem una mica de context. L'any 1938 Romania té un rei que és el Carol II i té un únic partit polític, vaja, com passa a la resta d'Europa, vaja. Als carrers hi ha una agrupació política que es diu Guàrdia del Hierro que persegueix a tots els jueus ultranacionalista i feixista, que actua pels carrers i va perseguint a tots els jueus. Això passa aquí a Romania, però passarà al llarg de tota Europa, amb l'ascens dels nazis, sobretot també, però també havia passat una mica abans. Per exemple, a països com França havia hagut casos d'antisemitisme i a Espanya també al segle XV es va expulsar tots els jueus de la península. En aquesta època la petita Romania està al mig de dos grans blocs, la Unió Soviètica i els nazis. Vaja, està com al mig de dos lluitadors de lluita lliure a punt de pegar-se. Però clar, la Segona Guerra Mundial començarà i els primers a alliberar Romania són els comunistes i a partir d'aquest flanc, que jo crec que és el que es va abandonar Hitler, es poden entrar gran part dels comunistes i gran part de les potències aliades. Sigui com sigui, d'aquesta ocupació dels comunistes naixeria una república nova, que és una república socialista romana, que comença l'any 1948, però que a partir de l'any 1965 tindrà la dictadura d'un personatge bastant conegut aquí, que és Nicolae Ceausescu, que s'allargaria fins a l'any 1989. Nicolae Ceausescu fue el último dictador comunista de Europa. 21 de agosto de 1968, un joven e inexperto líder comunista organizaba una manifestación que transformaría su poder político. Nicolae Ceausescu, hijo de un campesino rumano, llevaba 3 años en el poder. Hasta ese momento había sido visto como una marioneta de los jerarcas del partido. Pero todo iba a cambiar cuando se opuso a la invasión rusa de Checoslovaquia. Ceausescu dio a los rumanos el sentimiento de que ya no eran una colonia soviética, que ya no eran esclavos de Moscú, que no eran un cero a la izquierda. Per entendre qui era Ceausescu, anem al Museu de la Revoluție de Timișoara, Romania, on s'expliquen els anys de repressió, persecució i control social que va passar a Romania. I en definitiva, això és el totalitarisme, és a dir, un règim polític que exerceix una forta intervenció en tots els ordres de la vida d'un estat, no admet l'actuació d'altres partits polítics i imposa la seva ideologia i acaba amb els drets humans a favor de l'estat. I és que amb la crisi de les democràcies liberals i la crisi econòmica dels anys 20 n'hi haurà moltes de dictadures durant la Segona Guerra Mundial i després també, ja sigui a la Unió Soviètica, l'Alemanya nazi, França, Espanya, Romania i per tant, com passa a Romania com a altres països, hi ha unes certes característiques bàsiques del totalitarisme. En primer lloc, hi ha un partit únic que controla l'estat. Això passa en el Partit Socialista Romà, això passa amb el Partit Socialista Romanès, però també passa amb el partit de Franco, que seria la Falange. En la Unió Soviètica l'únic partit polític que hi ha és el Partit Comunista. Per tant, si tu no estàs dins d'aquest partit, estàs fora de la vida política. Quan Romania entra en revolta, una de les primeres coses que fan és acabar amb els escuts de la bandera romanesa, com una forma de protesta.
cànons de pensament únic, i si no te'n vas al carrer. Porque esta gente te ha echado al carrer. Y al carrer. Todo tenía que ser hermoso y con mensaje político. La cosecha tenía que ser grande. Los trabajadores tenían que trabajar contentos. Todo se expresaba con coreografía. Los medios de comunicación reproducían la imagen de Rumanía representada en los estadios. És a dir, la gent que pensa com el partit o que pensa o té les mateixes línies ideològiques que el dictador no té cap problema, però la resta de la gent s'ha d'exiliar del país, és a dir, ha de sortir del país o bé ha de rebre aquesta repressió política. En el cas de la Unió Soviètica això es veurà amb el que són coneguts com els gulags o camps de concentració per l'oposició o per qualsevol pres. Normalment estaven a Sibèria, que és una regió molt gèlida de Rússia, i moltes de les persones d'allà morien per la fam. Teníem també les purgues. Stalin fa diverses purgues. Les purgues és, per fer una idea, netejar l'administració. Stalin el que va fer és executar a un munt dels seus generals i d'aquesta manera s'assegurava que la seva oposició era eliminada, però al mateix temps aquella possible futura oposició tenia tanta por que no tenia nassos a revoltar-se. I, per exemple, tenim aquesta imatge d'aquí, podem veure aquestes persones, però ara, màgicament, voilà, ha passat alguna cosa. I aquest algo és que a la versió original d'aquesta fotografia hi havia Nikolai Yezhov, que va ser fusilat el 1940, coincidint amb la primera gran purga que fa Stalin entre els anys 1937 i 1940, on es va acusar un munt de persones com a conspiradors. Es creia que aquests traïdors volien instaurar el capitalisme i acabar amb el socialisme. Durant aquesta època, només del 37 al 40, 618.692 persones van ser condemnades a mort. I aquí és on anem, perseguir la gent pel que pensen, per la seva raça, com passava a l'Alemanya nazi, o per la seva classe social. I si hi ha una repressió, aquesta repressió com és? Doncs utilitzar la por i el terror. Una mostra és, per exemple, a Espanya s'hi ha donat molts casos de rapar a les dones que havien donat suport al bàndol comunista. Però la repressió va molt més enllà d'això que us acabo de dir, sinó que també es veien altres coses més quotidianes. El fet de que et vinguin a casa a inspeccionar si els diners que tu has declarat que tens realment els tens. I finalment, com hem vist amb el cas dels partits, com hem vist en el cas de la Unió Soviètica, el culte a la personalitat. Això vol dir que el líder del país està representat en cartells, a la televisión y en otros shows. Estas representaciones servían a un propósito político. El mensaje que queríamos dar a la oposición era que apoyaran al Partido Comunista. Nos sacaban de la fábrica 2 meses antes del espectáculo y ensayábamos en el estadio 8 horas al día con 2 descansos. Los comunistas encargaron a numerosos artistas rumanos que pintaran retratos de su líder. Ningún dictador había aparecido nunca tan colorido. Puc posar diferents exemples, per exemple, de Romania, que com a estat socialista també ho tindrà això, no? Aquí teniu, per exemple, un munt d'informes o de certificacions en els quals es veuen els estudis de la dona de Ceausescu, Elena Ceausescu. N'hi ha alguns fins i tot de professora extraordinària en la Universitat de Mèxic, o títols que ella realment no tenia. Això de ser professor extraordinari mola molt. Tu vas a fer una classe o vas a fer una ponència, poses professor extraordinari i coles. La esposa de Ceausescu, Elena, disfrutaba de su propio papel en el teatro viviente de Rumanía. Había dejado el colegio a los 14 años con buenas notas en costura. Pero los medios de comunicación rumanos se vieron forzados a darle un toque más intelectual.
I com també passa a Berlín, per exemple, tenim aquí una mostra del mur de Berlín, tots aquells pobles que volen un anhel de llibertat doncs ho buscaran de la millor, de la única forma possible. És el cas, per exemple, de Romania, que tot el país estava en una crisi econòmica, de falta de recursos, però també una crisi de llibertats. Hi havia una vigilància per part dels serveis secrets sobre el que tu feies, el que feia el veí. Davant d'això, Romania doncs, va entrar en revolta, però sobretot la revolta va començar aquí a Timișoara, i aquí darrere, on tenim a la catedral de Timișoara, en la qual hi havia un pope, el qual, per les seves declaracions polítiques, doncs, no li van deixar tindre el càrrec de pope d'aquí, la catedral. Llavors, al veure això, la societat romana doncs, es va revoltar i es va manifestar aquí davant la catedral. El que passa és que la forma de reprimir per part del govern aquesta protesta va ser disparant a tothom. I el primer mort va ser una persona gran que anava a buscar la llet i després un nen petit de 4 anys que també va morir. Llavors, davant d'això, després la propera manifestació va ser Bucarest, en el qual el president del govern va fer una manifestació de suport al dictador, el que és molt oportú en una situació així. Què va passar? Doncs, lògicament, la gent es va revoltar, van començar a intentar atacar-lo. El 21 de diciembre de 1989, Ceausescu organizó una concentración ante el edificio del Comité Central. Esta plaza había sido escenario de la primera gran actuación del dictador y también sería la última. Yo estaba haciendo una panorámica de la plaza y de repente vi que unas personas estaban pisoteando unas pancartas. Enseguida pasé a enfocar a otros grupos que estaban congregados pacíficamente. Después enfoqué al balcón para retransmitir momentos memorables, como cuando Ceausescu dijo: "Camaradas, alto". Să adresez mulțumiri inițiatorilor și organizatorilor acestei mari manifestări populare din București, considerând aceasta... It was at this moment that he knew. He fucked up. La multitud no aplaudía, le abucheaba. La sorpresa de Ceausescu era evidente en su cara. El espectáculo se dio por terminado. Un grupo de comunistas de segundo nivel formó un gobierno de emergencia. Cuando vi despegar el helicóptero de Ceausescu del edificio del Comité Central, me fui a casa pensando que por fin nos habíamos liberado del dictador y que yo podría empezar un nuevo trabajo. El helicóptero de Ceausescu no llegó muy lejos. Él y su mujer fueron capturados y juzgados por un tribunal nombrado por el nuevo gobierno. Fue un juicio sin ningún valor legal. Duró 2 horas. Los Ceausescu, declarados culpables de corrupción y de la destrucción de la economía rumana, fueron fusilados. I aquí, al cementiri dels herois de Timișoara, acabarem aquest vídeo. Aquí descansen les víctimes identificades i altres que no se sap qui són, que al llarg dels dies de revolta, i especialment els posteriors, van morir per trets de franctiradors o golpejats. Es calcula que 1.104 van ser els morts i 3.352 els ferits. Si esteu interessats en saber més, al blog trobareu una entrada dedicada als totalitarismes i al cas de Romania. Teniu també més enllaços a la descripció. Ens veiem a classe!